Jo estic molt content. Jo estic molt content perquè aquestes entrevistes estan anant la mar de bé. I avui ens acompanya doncs, una psicòloga infantil, sanitària, com és la Susana Arias. Bona tarda, Susana, què tal? Bona tarda, Luqui. Molt bé. Aquí et veig molt bé a casa teva, a aquesta videoconferència que avui farem. I la veritat que jo estic molt content, Molt relaxat des de casa. Uh-huh. Jo també. Escolta'm, psicòloga infantil, com ens han canviat les vides, no, Susana? Molt, molt. En els últims 2 mesos hem fet un canvi brutal. Jo crec que el primer canvi ha sigut que els pares comencen a escoltar els nens i això és meravellós. Quan jo vaig decidir ser psicòloga infantil, el que no m'esperava és que n'aprendria tant dels nens, perquè m'he après moltíssim. I el primer que he après és el viure a l'aquí i a l'ara, no? Són totalment mindfulness els nens. Si cau una fulla ara mateix de l'arbre, es paren, ho miren, observen com cau el moviment, la percepció... Doncs això és una passada, és un aprenentatge i és el que jo he après dels nens. I jo crec que això, aquest parón que ens ha obligat a estar tant a casa, està servint perquè els pares escoltin els nens que abans no ens escoltàvem. No? I en aquest sentit és algo bo, ja. Tu creus que ha sigut molt bo, com dius tu ara, escoltar els nens? Coses que potser ens sorprenen. Molt. Tant de positives com de negatives, no? De positives és que jo crec que si això comença més, parlarem d'una generació d'inventors, perquè teníem els nens adaptats a la nostra vida, que era una vida caòtica totalment, sense temps per absolutament res, i portàvem els nens com un gos, no? Estirant-los tot el dia. El fet d'estar a casa, de disfrutar d'ells i que ells disfrutin, també ha fet que apareixi una cosa que en les últimes dècades havia desaparegut en els nens, i és que s'avorreixin. Això feia molt de temps que no passava. I és de l'avorriment d'on surt la creativitat i d'on surt tota aquesta imaginació. Així que, bueno, per aquesta banda sí que ha sigut que les filles que a més no teníem ha sigut positiu, també ha fet que nens amb problemes, per exemple, tipus algun trastorn o algun estrès posttraumàtic, amb què teníem dificultat perquè aquests sentiments i aquest trastorn aflorés i es pogués treballar millor, el fet de donar-los tranquil·litat i seguretat els ha ajudat a treure-ho tot amb molta més tranquil·litat, amb molta més seguretat. Uh-huh. Per aquesta banda també està bé. Però per una altra, les famílies més desestructurades, i quan jo parlo de famílies desestructurades, sempre parlo de la psicològica, no? Per mi una família desestructurada no té rellevància si el pare i la mare estan separats o junts. Lo important és si aquell pare i aquella mare tenen un bon vincle, són coherents a l'hora d'educar, tenen una bona comunicació. Per mi això és una família estructurada, encara que visquin o no visquin junts. No? Pues el problema que veig també amb les famílies més desestructurades, on el pare no fa de pare, on la mare no fa de mare i la nena o el nen no fa de nen, sinó que acaba fent d'adult i té moltes responsabilitats o té uns horaris, pues això s'ha desmarxat moltíssim. I aquestes famílies sí que ho estan passant més malament, però és la minoria. És la minoria que bueno, que està en aquest tant percentatge i la veritat que aquest tant percentatge s'ha de controlar molt, s'ha de controlar perquè la cosa no vagi a més. Per això també crec que era important començar el desconfinament dels nens, perquè sí que hi havia molt que estan molt bé a casa i que fins i tot molta gent, molts pacients em deien, és que no vols? Bueno, doncs que no surt. Per què no vols? No, perquè diu que per por, això seria una altra cosa, no? Mm. Però
però ja tenia, vivim en aquest entorn tan meravellós que quasi tothom té jardí o terrassa gran i els nens ja estaven a gust i va, ja, perquè he de sortir a fer un passeig, estic aquí a la piscina, no?, amb aquest sol que està fent. I bueno, però hi havia una altra part, no?, que era aquests nens que sí necessitaven el desconfinament, que necessitaven sortir de les seves llars, necessitaven contacte amb altres persones, amb un altre entorn. Per això, bueno, era important el desconfinament dels nens. Fa poques setmanes enrere, el govern espanyol, Susana, va donar ordre de que ja es podia sortir als carrers amb el primer diumenge dintre d'un cert horari. Aquella primera sortida d'aquell primer diumenge va ser una mica descontrolat. No es va fer bé. No es va fer bé i moltes vegades, bueno, jo és una cosa que repeteixo moltíssim als pares i és que nosaltres no ensenyem als nens allò que els diem, sinó ensenyem als nens allò que fem. I si al meu fill li explico, perquè ja són grans, un nen de 6, 7, 8 anys entén la situació, se li explica com s'han de, bueno, que ens hem d'anar amb cura, que no has de tocar, que t'has de... Però després sortim i ens trobem amb els veïns, ens posem a xerrar. Clar, el que el nen està aprenent és que no cal fer cas de el que ens diu la societat, que jo puc fer el que em dona la gana i, o sigui, pot aprendre tots els respecte pels altres, no? I va ser una bogeria. Va ser una bogeria i va ser molt trist. Què se'ls explica als nens en aquell moment que hi ha tanta bogeria al carrer? Ostres, s'ha de controlar la distància, però els nens ho acaben d'entendre. Sí, nosaltres tendim als adults sempre a menysprear els nens i pensar que no entenen moltes coses. I no és cert, els nens entenen moltes coses. El que passa és que se'ls ha d'explicar d'una manera concreta. Jo no li puc dir amb segones, no li puc dir amb ironia, jo haig de ser molt clar, això no es pot fer perquè passa això, no? I és, no, hi ha un virus dolent al carrer i que l'hem d'evitar. Si fem aquestes coses, l'evitarem, mantenir les distàncies, i el nen és totalment capaç d'entendre-ho. Pensa que també hi ha molts nens, que això és una altra, que han perdut familiars i que el tema de com estan vivint aquesta situació no és tan idíl·lica com el que jo t'he explicat, no? Aquests nens ja estan passant per un procés de por i de que els costa més sortir i de que potser aquests nens són més sensibles a l'hora d'explicar-los les coses. Però si no, realment, explicant les coses tal com són, amb un vocabulari adaptat a la seva edat, ho poden entendre perfectament. Estàvem a la fase 0, ara estem a la fase 1. Com li explica una psicòloga com tu, com li expliques al nen aquest canvi de la 0 a la 1 i que potser d'aquí poques setmanes estem a la fase 2, a la 3, aquests passos, com s'hi explica un nen de 4 o 5 anys? Perquè, clar, avui estem amb mascareta, d'aquí uns dies potser no la portem. Ara els guants diuen que potser no calen tant. Com s'hi explica? Mira, jo com a sanitària també estic cada dia treballant en primera línia i cada dia, t'ho juro, cada dia sanitat ens està canviant tots els protocols a seguir. I jo, a mi em costa molt d'entendre, moltíssim. Avui PCRs negatives vol dir que has de fer això, demà ja no, tal. Però els nens tenen molta facilitat per entendre aquells canvis, però moltíssima, moltíssima. Aleshores, s'ha d'explicar com una cosa normal i sempre anticipant-nos. Vull dir, ara portem la mascareta, hem de sortir amb distància i d'aquí poquet, d'aquí uns dies, no, clar, no hem d'entrar a fase 1, fase 2, perquè això ja potser els més grans sí, no? Però els petits no. Si tot va bé, d'aquí uns dies doncs ja no caldrà portar això, però mantindrem les distàncies. O sigui, com que vas anticipant el que passarà d'aquí uns dies, però també li dones les directrius per aquell mateix dia. I en canvi, i és una cosa que també és important, és que cada dia li has d'explicar quan sortim. Si avui recordem que hem de portar la mascareta, si ens trobem algú el saludem
des d'una distància una miqueta llarga, cada dia abans de sortir li recordem. I quan canviem de fase, doncs no és, hem canviat de fase, no és, ai, mira que bé, ara ja podrem fer una cosa. No, anem guanyant aquesta batalla i cada, aquesta guerra, o bueno, com li diguem, i cada dia podem fer una miqueta més. I avui podem fer això, no? És com una més a més. Són uns campions, S'han portat la mar de bé, no? Molt. Des del primer dia, quan sortíem i vèiem tots els arts de Sant Martí, han sigut tan valents, tant. Jo era feliç amb els nens, però és que ara ja sento un respecte tan brutal. Vale. Dic, però és que com és possible que estiguin donant les lliçons que ens estan donant? Perquè jo ho veig, o sigui, el meu fill s'ha trobat amics pel carrer i s'han tancat. Estem a la terrassa prenent cervesa junts. Són millors que nosaltres, ho sento. És la nostra versió millorada. Sí. Hem après, nosaltres. Han sigut molt valents, molt. Hem après els pares com nosaltres. I això, hem après moltíssim i els hem d'admirar, perque tants mesos tancats a una casa, a un pis, dintre de 60 metres quadrats, que si ara juguem al parxís, que si ara juguem als escacs, que si ara fem un vídeo, que si... És complicat, però ells, els nens de 4, 5, 10, 15 anys, ho han sabut portar molt. I han tret el barret, perquè això és un 10. Molt. I sempre contents. Sempre contents. Els hi proposes fer una cosa nova i ells estan contents. És igual. Fer coses noves és igual. És divertit. Tot el que sigui. I fins i tot quan s'avorreixen estan amb un somriure. I és... Sí. Escolta, Susana. Falta a nosaltres aquesta alegria i aquestes ganes. Perquè en aquell moment, diguem... No. Dic que en aquell moment, per exemple, està plovent i per ells estan en aquell moment, que és tan guai que està plovent, que s'estan... veient el bo d'aquella situació, no? I nosaltres, en canvi, estem veient que ara està plovent, aquí 2 hores des de marxar treballats, agafar el cotxe, se m'embrutarà el cotxe, després entrarà al parc... És igual, ells estan disfrutant d'aquell moment. És el que nosaltres no hem entès encara de la vida. Aquest és el secret de la vida. El que hem d'aprendre i encara aprendrem molt més dels nens. Susana, tu creus que les principals diferències entre una teràpia d'infantil, adults, és molt diferent? És el mateix? Et perdo. No és el mateix. Em perds? T'he recuperat. Ara. Em preguntaves la principal diferència o si era diferent una teràpia amb nens o amb adults. Mira, amb adults fem raonar molt, fem pensar molt. I en canvi amb nens fem que toquin els sentiments, no? Intentem fer tot lo mental i tot tangible, amb dibuixos, amb contes, amb joguines, perquè quan ells veuen un sentiment, el poden pintar, el poden trencar, el poden retallar, el poden agafar, estripar, és quan realment ho entenen. Aleshores, la principal diferència seria aquesta, no? Que amb un adult fas que arribi a un pensament amb raonament i amb un nen fas que arribi a un pensament amb, doncs això, amb jocs, amb contes, amb coses més tangibles. Mm-hmm. Perquè també l'autoestima amb els fills, amb tot això, s'ha de fomentar, perquè potser els nens en algun moment estan molt desanimats i amb aquesta teràpia infantil, doncs tu... El que jo crec que hem de fer és treballar molt les emocions i l'expressió de les emocions i sobretot és hi ha una petita part dels nens que sí que han agafat molta por a sortir al carrer o perquè potser l'ambient a casa ha sigut molt complicat, pues, hi ha hagut famílies que han mort o que han patit aquest virus i el nen s'ha quedat amb això, perquè els nens no es queden amb la conducta, sinó que es queden amb el sentiment de dolor que s'ha quedat a casa. Aleshores, aquests nens han agafat por i bueno, necessitem enfortir-los una mica i treballar des de l'autoestima. Per això hi ha
tècnica que podem treballar amb ells perquè, bueno, doncs perquè vegin la realitat, que la realitat no és tan dura, tampoc és tan bona, però no és tan dura, no? Mm-hmm. I bueno, és el que fem en teràpia, és el que... i sobretot donar-li eines als pares, perquè que quan nosaltres els veiem un cop a la setmana fem un petit treball, però si fem el treball durant tota la setmana amb els pares, si jo li explico als pares com han de continuar treballant allò, pues és clar, el nen ho assimila molt millor. Els pares tenen un paper molt primordial d'uns deures, a lo millor. Uns deures a la setmana. Sí. Jo sempre els aviso, a més els dic als pares que no em poden portar el nen i dir, perquè m'ha passat, de deixar-me a la porta de consulta i dir, arregla-me'l i marxar, no, vine. I si no t'has d'implicar, no, busca un altre professional que ho faci, juro, arregla-me'l, així, arregla-me'l. I si no t'has d'implicar, busca't un altre professional perquè jo no treballo d'aquesta manera. O sigui, jo faig una hora de teràpia i són 40 minuts amb el nen i 20 minuts amb els pares. Amb els pares els explico tot el que hem fet i què han de fer durant la setmana per continuar treballant allò i els hi poso deures. Uh-huh. I si venen a la setmana següent i no els han fet, els renyo. Perquè és el canvi ha de venir des de casa. Tot el sistema familiar és qui ha de canviar. Per si el nen està malament per algun motiu, és perquè a casa hi ha alguna cosa que no s'està acabant de fer bé. Bueno, doncs us dono eines perquè tots canviem. Perquè el problema segurament, en el 99,9% dels casos, no és del nen, és de la situació que s'està donant a casa. I que els pares no ho fan millor perquè no saben fer-ho, no passa res. Jo hi ha moltes coses que no sé fer. Pues et donem unes pautes, ho seguim i cap problema. Però tots. I si hi ha germans, també participen. Suposo que t'hauràs trobat casos de nens que et venen a la consulta amb rabietes, moltes rabietes, perquè potser porten uns problemes de casa, com tu dius, i, ostres, quan et venen en aquest estat de rabieta, com reacciones tu i com reaccionaran després els pares? Com és aquest moment de les rabietes? Fer-me una rabieta a la consulta, a mi? Sí. No sé si t'ha passat. Mai. No t'ha passat. No, perquè... I jo sempre els dic als pares que han de fer una cosa i és que s'han d'anticipar. O sigui, si tu veus que el teu nen està a punt de tenir una rabieta, talla-ho abans. Talla-ho i els pares entren en un bucle que no ho tallen. Que, clar, a mi em passa i em diuen, és que aquí no l'ha fet mai, clar, no saps com és. I dic, bueno, anem, sortim al parc i sortim junts al parc i jo em quedo retirada i veig què passa, no? I aleshores els explico, analitzem la situació i veiem quin ha sigut el problema. El nen, si tu el talles, no ha d'arribar mai a fer una rabieta. I si la fa, doncs, bueno, doncs deixem que s'expressi. Que no m'hagi passat mai a la consulta. Que és veritat que els nens potser estan una mica més continguts, que a mi a casa també m'ha passat, que algun dels meus fills ha agafat una rabieta en algun moment. Però cap als dos anys i mig o així, que és el moment de les rabietes, res, és com, bueno, ara ens hem de conèixer tu i jo. A veure, el tercer dia ja ho tallem, perquè ara ja sé per on sortiràs i per on vindràs. Aleshores, els pares ens hem d'anticipar sempre. Ells tenen una cosa que nosaltres no tenim, que és temps i paciència absoluta. Si vol xocolata, té temps i paciència. Però això ho tenen ells, paciència. Els nens. Aleshores, té tot el temps del món per cridar i demanar xocolata. Sap que tu no ho tens, aquell temps. Així que et farà arribar al límit perquè li donis la xocolata. Què hem de fer? Pues abans de tot això, tallar-ho. Quan ja veus que comença tot això, doncs si veus que el nen mira la xocolata, mira, he comprat xocolata. Doncs mira, si després de sopar et donaré un trosset, ja comencem a avançar la situació. O ho tallem d'una altra manera, intentem evitar-lo. Aleshores, bueno, doncs és això, no? Anar treballant cosetes que se'n escapen. Però és això. Ells, si és per rabietes, ens guanyaran sempre. Hem d'anticipar-lo. Un altre problema que també els nens o els pares a la vegada és el càstig. Quan castiguem un nen, sí, un exemple,
Si no proves aquest examen, et castigaré sense esport. No aniràs al futbol, no aniràs al hockey, no aniràs al bàsquet. Ho fem bé? A veure, depèn. Jo crec que tota conducta ha de tenir una conseqüència. És a dir, perquè la vida és així. Si jo no vaig a la feina, el meu jefe a final de mes no em paga. És una conseqüència, no? És així. Aleshores, això ho han d'aprendre els nens, que, però clar, hem de veure què els hi traiem i què no. Han d'entendre que tot la conducta té aquesta conseqüència, és a dir, per exemple, si has suspès l'examen, no aniràs al hockey, no estaria bé, és, perquè no està traient l'aprenentatge. L'aprenentatge seria, com que has suspès l'examen, necessites estudiar més per la recuperació, per tant, tot el temps lliure que tinguem l'haurem de fer servir amb el hockey, amb l'estudiar. No ens donarà temps en el hockey. Sí, clar. És totalment diferent, perquè el nen no... Aquí rep l'aprenentatge, d'altra manera no el rep. I precisament amb els esports, per exemple, és una cosa que jo intentaria tocar el menys possible perquè és tan beneficiós pels nens poder fer esport, treballar en grup, concentració... O sigui, justament els esports jo mai ho trauria. Trauria moltes altres coses. Jo personalment... O algo així. Jo ho veig erròneo. Jo ho veig que no és bo a dir-li a un nen, oh, si no proves aquest examen, si no proves matemàtiques, si no proves, et quedaràs una setmana sense fer el teu esport. Ostres, jo personalment jo ho veig que no. I el nen ha de fer el seu procés, el nen l'has de motivar, el nen has d'estar per ell, el nen... És el nostre fill, és el vostre fill, el nostre, el fill de la veïna. Sí, a part que aquí ja no estem enfocant bé el tema, si li diem, si no aproves aquest examen, no, perquè la idea nostra no és que el nen aprovi l'examen. La idea nostra és que el nen aprengui i estudiï, no? Jo, aleshores, no és tan important que el tema d'aprovar i li hem de dir, si no t'esforces o si no estudies, després tindràs males notes, perquè també és una conseqüència. Si al nen ja li està afectant, per exemple, el tema de que ha suspès l'examen i tu ja veus que el nen s'està esforçant, aquest nen no, ja és la seva conseqüència haver suspès l'examen. No li has de dir res més, pobret. Una altra cosa és que diguis, bueno, vaig a motivar el tema de l'autonomia. Estudia, perquè si no suspendràs. I com que suspèn, doncs ara, doncs mira, doncs aquest cap de setmana no podem anar a la platja, no ho sé. O aquesta nit no podem veure una pel·li perquè com que has d'estudiar per la recuperació, una conseqüència. Buscar la manera. Buscar sí, la educar manera. En positiu, bàsicament. Exacte. Avui estem amb la Susana Ària, psicòloga infantil i de l'àmbit sanitari. A part de ser psicòloga infantil, també, com diem, és sanitària. Has vist de tot, oi? A la residència, algun hospital, has vist de tot casos bons, dolents, Déu-n'hi-do, mira, se'm posa la pell de gallina, Molt, molt dur, ha sigut molt dur. Jo mai a la meva vida professional m'hagués imaginat que hauria viscut una cosa com la que he viscut i espero no haver-ho de viure mai més. I pels residents, pels companys, no ha acabat això, evidentment no ha acabat, però ha sigut molt dur. Hem perdut a molts pacients sols, que ha sigut el més dur, sense els familiars i intentant donar suport sense recolzament, i ha sigut brutal, brutal. Suposo que a la teva retina, al teu cap, al teu pensament, se't queden moltes imatges, evidentment. Molt, moltes. I em passa una cosa, que és que hem perdut a tanta gent que de vegades penso i dic que aquesta persona ha mort. Sí, és molt dur, però saps que del trasbals que tenim tan gran, és dir, i aquesta ha mort? Jo haig de pensar dues vegades. Sí, no, hosti, no? Però sí. A més, soc també voluntària i estic donant suport a la gent afectada pel Covid,
tant a gent com a sanitaris com a familiars, i també unes històries molt dures, bueno, la Conca ha sigut brutal. En aquell moment tu estaves a la Conca quan va començar tot el problema, sí, gran? Sí, sí. Tu estaves a la Conca? Sí, sí, jo porto 2 anys treballant a Vilanova del Camí i a l'assistència de la Noia Igualada, i bueno, l'assistència vam tancar, però la residència evidentment no. I jo he anat a treballar cada dia, de dilluns a diumenge, les hores que fessin falta, perquè jo porto 2 anys però com a suport psicològic, però he fet pues, d'infermera, de suport psicològic brutal, i ara pues, el que més, amb tablets, fent videotrucades amb les famílies perquè es puguin acomiadar. O dir bueno, l'últim adéu, bueno, molt dur, i, però bueno, també molt valents han sigut aquests avis. I els professionals sanitaris, una passada, una passada. Ho hem donat tot. T'anava a preguntar ara, la sanitat pública i privada aquí a Espanya, a Catalunya, ostres, ho han donat tot un 10, eh? I perdona, i ho segueixen donant, tot. Un 10. Sí, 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 excepcional, excepcional. O sigui, jo, totes les meves companyes, ja et dic, treballant de dilluns a diumenge, sense comptar les hores, sense comptar res, exposats, arribant a casa a l'hora que arribem, amb por de transmetre el virus, de contagiar-te a tu i de transmetre a la teva família, però allà no ens hem, ningú s'ha quedat sol, ningú. Sense eines, però acompanyats, sempre acompanyats. I és bueno, l'únic que podíem fer, i és el que estem fent. Quan els veïns sortien a les 8 de la tarda, a 8 de la nit, als balcons, ostres, és d'agrair, eh? Que tot, que tothom, tots els pobles, tot d'arreu, d'arreu d'Espanya, de Catalunya. Els primers dies jo he plorat de l'emoció, i gent que ens enviava aplaudiments per WhatsApp, i la policia ha vingut diverses vegades també a aplaudir-nos, també, molt bé. Però et dic una cosa, tot això, després del que va passar aquell diumenge, no ho hem rebut igual, eh? No ho hem rebut igual. Perquè ha sigut dur. Ja. Després d'aquell diumenge del desconfinament i veure tota aquella gent al passeig marítim o prenent el sol i tal, i a la nit aplaudir, se't girava l'estómac. Mira. Que jo entenc que és la minoria, eh? Ho entenc, però emocionalment no tenien ganes de dir guardeu-vos-ho. Però bueno, són la minoria. Escolta'm, Susana, desitjant, suposo que es trigarà una mica a que surti aquesta vacuna. Ai, sí. Si ha de trigar, que trigui, però que no passi el que ens està passant, que és que cada remei és un parche que o empitjora la situació o no fa res i ens gastem moltíssims recursos. Si ha de trigar, que trigui, però que quan arribi sigui eficient, segura, sobretot segura, perquè amb la salut de les persones no s'hi pot jugar, i eficient. O sigui, si ha de trigar, que trigui, però que sigui segura. Aquest any es pot dir que és un any 2020 de traspàs. Moltes festes no es poden organitzar, però desitgem que 2021 sigui ja pues, millor, que ja hi estigui aquesta vacuna i, ostres, que ens puguem veure les cares millor, no? O sigui, que desitjant que aquest any de traspàs passi ràpid. Jo tinc molta esperança perquè, a més, en la meva història de vida, que això potser és una tonteria, però a mi sempre els anys senars sempre m'han vingut regals. Sí? M'han vingut regals meravellosos. La vida m'ha donat regals meravellosos els anys senars. Així que crec que el 2021 serà quan realment sortim d'aquí i amb una societat més empoderada i més unida, i perquè és increïble la feina dels voluntaris que estan fent. Mm-hmm.
Tots, eh? Des de dones a casa seva fent mascaretes, gent recaudant aliments, els sanitaris donant les seves hores de feina. Ha sigut increïble com ens estem ajudant, no? L'altruisme tan brutal. Aleshores, que jo crec que això que ens ha de servir per crear un 2021 amb molta més esperança i canviar la visió de la nostra vida totalment. I ser més nens. Ser més nens i respectar-nos. Susana, jo estic molt content. Podríem estar hores parlant de tot, de la teva professió, però el temps se'ns acaba. Molt content, molt agraït que avui es puguem estar fent aquesta entrevista, conversa per Piera Televisió, per Ràdio Piera, Canal Taronja, xarxes socials. I que, com dius tu, que passi aquest any, que arribi el 2021 i que a poc això vagi passant. Que moltes gràcies. Pues encantada per estar aquí amb vosaltres i xerrar una miqueta de la meva feina, que bueno, a mi m'apassiona, podria estar aquí la vida, però res, us he donat unes pildoretes i espero que ens puguem veure molt aviat també pels carrers jugant amb els nens. Clar que sí, home. Ens veurem. Moltíssimes gràcies, Susana. A tu. Vinga. Doncs Susana, la Susana Arias, psicòloga infantil i sanitària d'aquí, de la Conca d'Ona, de Piera, de Can Mas, doncs avui, doncs al micro de Piera Televisió, Ràdio Piera i xarxa social. Fins la propera, per això.